Sabies que la cosmètica ebrenca ja és internacional? Espai Aruna Cosmètica, guardonada amb el premi Organics Clean Awards 2022, el millor producte facial. Sis municipis de les Terres de l'Ebre i diversos espais naturals del Delta acolliran del 19 al 21 i del 24 al 27 d'agost la 12a edició d'Eufònic, el Festival d'Arts Sonores Visuals i Digitals Performatives a les Terres de l'Ebre. Hi participaran 35 artistes, es realitzaran 8 instal·lacions i 3 tallers, més enllà de les residències artistes. Després del trencament de l'acord amb l'Ajuntament de la Ràpita, el festival ha hagut de reduir artistes en una edició que el seu director, Vicent Fibla, considera de transició. Crec que, com sempre, trobem la manera de tirar endavant, trobem la manera de proposar les coses. Hem dit abans que és una mica un any de transició i també gràcies també a aquells que han fet possible que això pogués ser. Estem parlant de que a Amposta s'han acollit algunes de les activitats, a Ullacona se n'acull un altre més i a Tortosa s'acull una altra de les activitats, no? I això crec que és una cosa, diguem-li, que hem pogut fer no només per la nostra part, diguem-li, sinó perquè hem comptat en el suport de les altres, de les sis poblacions, diguem-li, que formen part d'Eufònic aquest any. Evidentment no és fàcil recol·locar coses, coses que es perden pel camí, però creiem també que tots els canvis al final poden ser cap a positiu, en la qual abans dia que era una transició cap a un nou model, sortirà un nou model a partir de l'any que ve que serà diferent, que serà Eufònic igualment, però que es funcionarà d'una altra manera. L'organització treballa en futurs projectes per involucrar el festival i l'IRTA a escala europea. La instal·lació lumínica d'Antoni Aral al Castell d'Ullacona encetarà el pòrtic eufònic este divendres. Ha estat pensada aquí, per al territori d'aquí, amb la llum del sol d'aquí i en un espai increïble que és l'església del castell. Percebre el moviment del sol, la rapidesa que es mou el sol, que normalment no ho percebem, i concentrar aquesta llum en unes peces molt concretes que desvelarà quan toqui el sol allà. Desvelarà, ja veurem què. També destaca la intervenció de Merche Blasco a la llacuna de l'Encanyissada. L'artista fa una investigació en este paratge natural sobre el so de les algues que ens desperten i que ens amaguen. Suena muy diferente y suena muy activo. Entonces, cuando estás viendo, bueno, se oyen todos los sonidos de las aves, o sea, no es un paisaje sonoro que sea tranquilo, pero las aguas parecen muy tranquilas y de repente metes el hidrófono y en una parte se escucha como sonido de si estuvieras cocinando palomitas, que son las, creo, que son las plantas respirando bajo el agua. Luego en otra zona, que hay muchos cangrejos y peces, los animales empiezan a interactuar con las cápsulas del micrófono, entonces te empiezan como a rascar la orejilla, empiezan a interactuar contigo a través de la escucha, y es muy bonito. La directora de Cultura a les Terres de l'Ebre, Victòria Almuni, ha remarcat que Eufònic és un festival de referència. De fet, Almuni ha volgut destacar que el passat mes de juny va rebre un dels Premis Nacionals de Cultura. Sinó que és un referent a nivell nacional en quant a la combinació entre tradició i innovació, en quant a la integració de l'art al paisatge. Els factors que es consideraven a l'hora de donar els Premis Nacionals de Cultura eren diversos. Podem parlar de l'excel·lència, de la constància, de la innovació, de la singularitat, s'ha parlat. Tots aquests factors els trobem perfectament representats a Eufònic. Tota la programació d'Eufònic es pot consultar a través del portal web eufònic.net.